Actualització de dades Covid a Puig-reig. En aquests moments a Catalunya hi ha 2.675 pacients ingressats en hospitals, 597 en UCIs i un total acumulat de 305.965 casos positius. L'índex de risc de rebrot se situa en 611, està baixant respecte als dies anteriors, i cal lamentar un total de 14.745 defuncions des de l'inici de la pandèmia. A Puig-reig, després d'unes dades en què es van superar els 15.000 punts de risc de rebrot i la taxa de reproducció era superior a 3, aquestes darreres setmanes havia disminuït molt. Recordem que les dades extremes es van assolir a causa dels contagis a les dues residències del poble, la Sant Josep i la Montmartí. Entre residents i treballadors, sumant les dues residències, s'han acostat a 150 contagis. Però aquestes dades tan negatives no es poden atribuir només a les residències, i és que al municipi tenim des del mes de març un total acumulat de 363 casos positius, dels quals, des del març, a l'inici de la pandèmia, fins al setembre, només n'hi va haver 57. Per tant, hi ha uns 300 casos nous, des de setembre fins ara al novembre, dels quals només la meitat es poden atribuir a les residències. Hi ha, doncs, 150 casos en dos mesos i mig dels habitants i veïns del poble, 150 casos en dos mesos i mig, en una població de 4.200 habitants, és una proporció molt pitjor que la que tenen en ciutats grans com Barcelona o fins i tot Madrid. El pic de contagis va ser l'última setmana d'octubre, quan la Generalitat es va veure obligada a decretar el tancament de bars, restaurants i sales d'espectacles. Al mateix temps, l'Ajuntament de Puig-reig va ordenar el tancament dels espais recreatius i les instal·lacions esportives que depenen del municipi, com el pavelló, el futbol, l'espai jove o l'escola de música, entre d'altres. D'aquestes mesures tan dràstiques, se'n va començar a veure els resultats al cap de 15 dies amb la baixada dels contagis nous, tot i que el nombre de positius encara continuava excessivament elevat. Amb els bars tancats i moltíssimes persones complint quarantena per haver estat contacte d'un positiu, Puig-reig va disminuir realment els contactes socials. Ara bé, en aquesta setmana actual s'està observant un repunt i les dades comencen a anar altre cop cap amunt. Això podria atribuir-se a un fet que s'hagi esdevingut una setmana o 10 dies abans. Aquests contagis es podrien haver produït perquè algunes persones van celebrar la castanyada barrejant diferents grups de convivència o diferents famílies. Pel que fa a les residències, alguns dels avis i àvies que es van contagiar comencen a millorar els símptomes, però cal lamentar que ja s'han produït almenys una quinzena de defuncions per Covid en aquestes dues darreres setmanes.